112, digui'm. Li fa mal al pit? Es troba vostè sol o està acompanyat? A quin carrer, sisplau? Doncs un segonet, sisplau, li passem de seguida amb serveis mèdics, no pengi. Doncs el més important en una trucada d'emergència mèdica és saber la localització d'aquella persona i si és una persona que es troba totalment inconscient, doncs actuem ràpidament, assegurem el telèfon per si es perdés la connexió i llavors doncs, sí que ja transferim la trucada directament a serveis mèdics perquè ells puguin actuar el més ràpid possible. El tipus d'emergència que solem atendre al sistema d'emergències mèdiques o emergències mèdiques és molt variat. Jo destacaria de tota manera el codi infart com a patologia temps dependent, que és superimportant que nosaltres arribem en poc temps i donem l'atenció adequada en el lloc de l'incident el més aviat possible. Quan rebem aquest tipus d'avís del 112, en principi comença la cadena de desenvolupament de les accions, amb dues vies diferents. Una primera, que és des de la central de coordinació, el personal sanitari que hi ha comença a donar indicacions, consells, mentre que, per altra banda, l'equip assistencial es dirigeix cap al lloc de l'incident i quan arribi començarà a fer les actuacions sanitàries pertinents sobre el malalt ja per intentar minimitzar i inclús tallar una miqueta la progressió de la malaltia fins que podem traslladar el malalt a un centre sanitari adequat per fer el tractament definitiu. Les trucades d'emergències mèdiques són les més complicades, probablement per la persona que ens truca, ja que si és un familiar el que està inconscient, doncs són trucades amb molta atenció. El que nosaltres demanem és que la persona que ens truca ens doni les dades el més ràpid i més concises possibles. Entenem que és una situació molt delicada, on hi ha molts nervis, però necessitem ser molt àgils tant nosaltres com la persona que ens truca per ajudar la vida d'aquesta persona.